Les falles de 2011 ja són història, però no les seues, diguem, controvèrsies, que la veritat es repeteixen any rere any, però enguany potser amb més força. Per què? Per l'èxit de públic que ha tingut enguany les falles, que ha fet revifar amb força més que mai aquest debat de si la crema s'hauria de fer sempre o no en cap de setmana. Però hi ha més. S'hauria de fer l'ofrena també de matí, per exemple, per evitar que s'acabe passades les 2 de la matinada. Hauria de fer-se un tercer dia d'ofrena. I a més, s'hauria de mantindre la limitació del cost dels monuments, com ha passat enguany, i respecte als vestits de les falleres. Cal també prendre algun tipus de mesura. En xerrem ja mateix, si els pareix, amb el regidor de festes de l'Ajuntament de València i president de la Junta Central Fallera, el senyor Félix Crespo. Molt bon dia. Benvingut, com està? Què tal? Bon dia, gràcies. Bueno, primer que res, felicitar-lo per l'èxit de les falles d'enguany, unes falles multitudinàries, tot s'ha de dir. Us agraeix molt. Sí que és de veres que han tingut una assistència massiva de gent, però perquè crec que les falles tenen un poder d'atractiu molt important. Jo crec que està consolidada com una de les festes més importants en tot el món. Així ens indiquen pàgines web, especialistes en turisme internacional, i crec que tenen un atractiu participatiu, popular, festa de carrer i sobretot aquesta part artística dels monuments que està per damunt de tot. Anem a pam, si li pareix, respecte a aquestes controvèrsies que estan obertes, els debats que estan en la festa fallera, en la societat també. A veure, respecte al calendari de la cremà, vostè, com a president de la Junta Central Fallera, com a regidor de festes de l'Ajuntament, creu que hauríem de canviar el calendari? Creu que hauria de fer-se la cremà sempre en cap de setmana? Veient el que ha passat este cap de setmana, aquest èxit de públic, com dèiem? Anem a veure, jo crec que la festa té per si mateixa una estructura tradicional. Quan escoltem les peticions de l'hostaleria, del sector de servicis de la societat valenciana, el que no s'escolta mai és una petició majoritària del faller de a peu. És a dir, la gent fa la seva festa al barri de qualsevol de les maneres, siga en la Malvarrosa, en Orriols, en Quatre Carreres o en el centre de la ciutat. Sí que és de veres que l'atracció que té els monuments fallers, sobretot de la secció especial de primera, fan que n'hi hagi un circuit de veure els monuments fallers, però el faller anirà de la mateixa forma a l'ofrena, als seus actes, als passacarrers, a la replegada de prèmits, i jo crec que no és una petició majoritària del món faller. Això no vol dir que no n'hi hagi avantatges si fora com este any, en dissabte, o l'any que ve, que serà dilluns, que és de veres que l'hostaleria té una repercussió econòmica molt major que si Sant Josep és en dijous. Ara, anem a veure. I el món faller què recibís de tot aquest moviment econòmic que es genera dins de la ciutat? És a dir, hauria d'haver unes contrapartides? Clar, jo crec que sí, jo crec que seria una manera de dir-li al món faller: jo vull ajudar-te en aquesta festa que tu pagues i que tu estàs costejant durant tot l'any, i anem a veure si se sentem en una taula i raonem sobre aquesta possibilitat de canvi. Jo crec que seria la manera d'obrir la porta, quan almenys per a debatir entorn a aquest tema, perquè el faller, a fin de comptes, el que l'agradaria és que se'n recordaran d'ell en el seu treball i senzillament perquè és el que fa la festa. Està claríssim. Per tant, a veure, sobre l'altra qüestió, sobre l'ofrena, hi ha molta controvèrsia també perquè està acabant molt tard. Escoltàvem, per exemple, anem a escoltar-la ara, Laura Cano, que és la presidenta de la secció de falles d'especial, dir que era inadmissible que la fallera major arribara a l'ofrena passades les 2 de la matinada. Recordem-ho. Es inaceptable que la Fallera Mayor de Valencia entre en la plaza a las 2:30 de la madrugada, pero ya no solo por la Fallera Mayor de Valencia, sino porque hay muchas comisiones falleras que desfilan o desfilamos a esa hora, que llevamos niños, que los niños pequeñitos verdaderamente es una inconsciencia sacarlos a la 1 de la madrugada o a las 2 de la madrugada, y a mí me parece que todos los falleros, pequeños o grandes, tienen derecho de ir a la ofrenda. La solució, senyor Crespo, passa per un dia més d'ofrena, per a fer ofrena també pel matí? Què creu? No, el tema lo tenim damunt de la taula, perquè l'any passat, a lo llarg de l'exercici faller, ja abordàrem aquest tema en l'Assemblea de Presidents de Falla i en la Junta Central Fallera, en el ple, i ja ficaren la proposta del 18 per el matí. Sí que és de veres que ho plantejarem voluntàriament, a veure si les comissions tenien una predisposició.
sí que és de veres que no ha sigut una resposta lo suficientment positiva com per anar endavant en el projecte. Però jo crec que en els resultats d'enguany és el moment de donar-se compte, i estic d'acord en aquestes declaracions i en les que ha fet l'alcaldessa, de que no és ja per les falleres majors de València, que lo són també i són importants en aquest moment final de l'ofrena, sinó que n'hi ha xiquets, gent major que també té molta il·lusió d'anar a l'ofrena, o comissions de falla que tenen que portar xiquets des de qualsevol punt de la ciutat agarrant autobusos o tenen que dependre de cotxes per a anar i tornar en aquesta gent menudeta. Jo crec que en una reflexió seriosa i en coneixement, el 18 per al matí, i n'hi ha molts d'actes que es fan en les comissions per al matí, no té per què restar lluïment a l'ofrena si és que se pensa que el 18 per al matí no és el mateix que per la vesprà. La intenció és la mateixa, el circuit és el mateix, els carrers, el punt d'arribada és el mateix, o sigui que jo crec que si treballem aquest tema a lo llarg del pròxim any, estic convençut que les comissions es donaran compte que és un benefici global per a tots el finalitzar una ofrena a les 10, 10 i mitja de la nit. I no perdre una nit de festa als casals, que també li ocorreixen a 40-50 comissions que des de les 8 de la vesprà estan esperant a que les toqui el seu torn. Bé, tercer debat que tenim damunt la taula en el món faller, el del cost dels monuments. S'ha de mantindre aquesta limitació del cost dels monuments com ha passat enguany? Si partim de la premissa de que les comissions tenen plena llibertat de contratar en els seus artistes els projectes que vulguin, n'hi ha que respectar la decisió que vayan a afrontar en el pròxim exercici. Però sí que és de veres que n'hi ha una conseqüència pràctica molt important d'enguany. S'ha demostrat que en una quantitat mitjana, uns 190.000 euros, que és el tope que s'ha fixat en especial, i el preu de la falla de l'Ajuntament, que ha sigut de 230.000 euros, que enguany seran 30.000 menys per als ajustes pressupostaris, jo crec que s'ha demostrat que la qualitat dels monuments continua sent la mateixa. Per què? Perquè tenim un grapàs de professionals, els artistes fallers, que demostren que en uns diners es poden fer falles de molta categoria. I no n'hi ha que tornar-se locos tratant d'arribar en aquest primer premi ansiat per les comissions, però que no per més pressupost té que ser molt millor la falla. Jo crec que enguany en la secció especial hi havia 6-7 monuments perfectament ahí en la pomada de poder arribar als primers premis. Jo crec que en el moment en què estem vivint necessitem tots un poquet de calma i els pressupostos ajustar-los bé, perquè ni els col·laboradors estan donant els mateixos, ni els sponsors estan donant els mateixos, ni els fallers ja poden suportar més despeses que les normals de quotes, loteries i demés. Jo crec que és un any de transició enguany, però que s'ha demostrat que no ha restat gens de qualitat als monuments fallers. Quart debat obert, el de la indumentària, el de la vestimenta fallera. L'alcaldessa deia ahir que potser se li havia de restar volum a les faldes, no? Com ho veu? Bé, és un tema que certament és complicat. Per què? Perquè els indumentaristes tenen el seu propi estil. És el mateix que quan vas a comprar roba, tu mateix vas a una tenda, una firma o a un tipus de roba o una altra. Aquí està ocorrent el mateix, n'hi ha un cànon tradicional, però que després, segons l'indumentarista que treballa en tu, le fica un vol a la... Fa d'una manera o d'una altra. Exacte. Entonces, sí que és de veres una cosa, i jo ja vaig parlar amb l'alcaldessa d'aquest tema. A mi m'agradaria molt el fixar un decàleg en els indumentaristes, no de com farien ells la indumentària, sinó com té que ser lo bàsic. Què és lo bàsic que ha de portar la indumentària tradicional d'home o de dona? A partir d'ahí, baixar de càleg, cada un ja després que faça el que vulgui. Però sí dir, la falda té que tindre esta grandària, té que tenir o les manteletes tenen que ser aixina, o portar, o no se pot portar esto con esto perquè és una combinació que és del segle XVIII i no en el traje actual. Jo crec que totes aquestes variacions, si aconseguim ficar-les en un paper, i la meva proposta és sentar en una taula a una representació ampla dels indumentaristes, jo crec que aquest document serà molt beneficiós per a tots, perquè sabrem el que n'hi ha en estricta llei dins de la indumentària i què és el que no n'hi ha que afegir, salvo que cada un vulgui ficar-se el que vulgui com una variació o una modernitat o una evolució del traje. Pel que ens ha estat dient, disposats, per tant, a introduir molts canvis en la festa fallera, en la participació de tots els sectors. Veient-ho en perspectiva, creu que les falles de 2012 seran
diferents a les de 2011 en totes aquestes qüestions? No necessàriament. Jo sempre dic que, i ho ha dit abans, la festa de les falles té una estructura molt tradicional. El faller jo crec que es sent com el partícipe, com el que està treballant per aquesta festa. I sí que és de veres que n'hi ha correccions que són necessàries perquè el que han parlat de l'ofrena, 100.000 falleres i fallers anant al mateix punt de la ciutat, és que ja no n'hi ha manera humana de fer-lo d'una altra forma, en normes, en sancions, quan no se respeten aquestes normes, i s'ha demostrat que el faller està complint-les, però clar, és que són moltes persones anant a un mateix punt. Jo crec que aquestes modificacions no són reestructuracions bàsiques de la festa, però sí que ajudarien a que tingueren un millor lluïment, una millor organització, una millor, jo diria, visió per a la gent que va a veure l'ofrena o que participa en ella. Jo crec que poden ser beneficioses i no tindríem que comportar canvis radicals. Són les 9:45 del matí. Crec que té pressa, no? Sí? Estic encantat. No es pot quedar? Estupendo, fenomenal, així. A veure, què vos pareix? Un quinto conflicto, bueno, apoyando la declaración. Una quinta cuestión que se plantea, apoyando la declaración, por cierto, de patrimonio de la humanidad inmaterial de las fallas, porque creo que no, es en el ranking mundial junto a los carnavales de Río, creo que está en el... Sí que es extraño, ¿no? Que ya no sea patrimonio mundial, ¿no? Exactamente, y ayuda muchísimo a la internacionalización de la comunidad valenciana. Yo quería plantear una quinta de las cuestiones que se ha planteado, que es el tema de los castillos pirotécnicos. Los especialistas dicen que el río se nos ha quedado pequeño, este cauce serviría aquí como para otras ciudades, pero bueno, y que necesitarían otro espacio. ¿Cómo ven ese tema? Bueno, ese tema hay que sentarse con los pirotécnicos. Evidentemente hay que escucharlos porque ellos lo que buscan es un mejor lucimiento de los castillos, sobre todo porque tienen ahora unas técnicas que les permitiría, comentaba Caballero hace unos días, incluso utilizar distintos puntos del río o buscando un sitio más amplio poder utilizar elementos de mayor potencia, de calibres. Hay que recordar aquí la normativa de pirotecnia que está ahora estudiándose y desarrollándose a través de reglamentos con la Consejería de Gobernación y que evidentemente ya hemos dejado la luz roja encendida. Según los calibres que tú utilices, las distancias de seguridad van en aumento. Corremos el peligro de que ese aumento de calibres conlleve que ahora mismo en el cauce del río no pudiéramos seguir haciendo los castillos, a no ser que las distancias de seguridad se llevaran a 300 metros. Eso supondría pues que la gente tuviera que estar en el Paseo de Blasco Ibáñez para poder ver el castillo, algo impensable. Yo creo que nos sentaremos a trabajar con ese tema y desde luego la idea que has apuntado de patrimonio cultural de la humanidad va a ser un espaldarazo a la fiesta. Yo creo que se podrá traducir luego en muchas cosas económicamente porque ese reconocimiento creo que sirve cara a las instituciones públicas. ¿Por qué no hablar de una posible ley de mecenazgo, hablar de unos posibles colaboraciones económicas que a ese reconocimiento universal conlleve también una ayuda económica a una fiesta que lo necesita? Estamos hablando de... Perdona, me voy a adelantar porque si no te quedas. A mí me creo porque tengo comisión de gobierno del señor Crespo. Aunque no lo ha mencionado, yo creo que de los 5 temas, el quinto ya ha ido también, José, se desprende la idea del consenso siempre, ¿no? Que es la única forma de poder estructurar una fiesta tan masiva y multitudinaria como son las fallas. Pero en el caso concreto de la ofrenda, ¿qué pasos va a hacer el Ayuntamiento o su concejalía? ¿Qué pasos concretos va a hacer para organizar desde ya? Sí, correcto lo que has indicado. Hay que pensar que la fiesta tiene una estructura con 2 órganos de decisión, que es la Asamblea de los Presidentes de Falla y el Pleno de la Junta Central Fallera, que es la que elabora las propuestas que pasan finalmente a la Asamblea. En los 2 casos yo creo que hay una sintonía. No se había tomado en consideración el tema porque, si recordáis bien, la ofrenda el año pasado se ajustó tanto que acabó una hora, vamos a decir, un poquito más... Más o menos razonable, Exacto, 12:30, en fin, una hora que a la fin... Abans de la nit del foc. Es fallés, pues bueno, ho donarem per bo. Entonces, per això no s'ha plantejat en un debat obert per a aquest exercici. Jo crec que ara, en aquestes dades que tenim de l'ofrena 2011, jo crec que la Junta Central Fallera té que fer un estudi seriós del temps que s'emplea per cada sector faller i veure què necessitaríem fer el 18 per al matí, 4, 5, 6 sectors, i se pot fer un mecanisme de rotació
para que cada any pues, foren 6 sectors els que anaren el digo i per el matí. Jo crec que per ahí anirà la proposta que es començarem a treballar en ella pues, en el pròxim mes. Ja mateix, no? Ja mateix. Yo no quiero abrir más debates, que ya hemos Ja, prou. Pero això és bo, perquè això demostra que la festa està viva, ¿no? Eso es importantísimo. Muy viva. Pero ya que estamos hablando de las fallas de 2011, de 2012, del año que viene, sí que me gustaría plantearle una pequeña, o preguntarle por una pequeña intimidad profesional. Sí. El sábado pasado, ¿qué le pidió Félix Crespo al santo? Dijo, San José, que me quede como estoy, o aparta de mí este cáliz, porque yo he de decir que la Concejalía de Fiestas, y lo digo de verdad, Sí, es físicamente, sí. sin lugar a dudas, la más dura. Es tremendo. ¿Cómo es le tremendo. gustaría, en calidad de qué le gustaría a Félix Crespo estar en las fallas de 2012? Que Y quiere bueno, ser de mayor. vamos a ver, que yo no me voy de la fiesta. Primero porque sigo siendo Eres fallero. fallero toda la vida. Por supuesto, y seguiré siéndolo. En segundo lugar, las responsabilidades a nivel institucional, bien sabéis que depende de nuestra alcaldesa y que en principio pues todavía no ha hecho ni siquiera públicas los componentes de la lista. Ya no digo las delegaciones, que lo normal es esperar a que se celebren los comicios para, en función del número de concejales que tienes, hacer un reparto de las concejalías según las personas que podamos estar en esa lista, potencialmente hablo. Yo quiero dejarlo muy claro, para mí desde luego es un honor que en estos 8 años pues haya tenido esa responsabilidad de trabajar en el mundo de la fiesta con todos los sacrificios que conlleva, si es que eso no lo podemos negar, porque es un mundo que te exige pisar la calle, estar al lado de todos los colectivos, no solamente de fallas, es que ahora empieza la Semana Santa, es que luego es San Vicente Ferrer, es la Virgen de los Desamparados, es el Corpus, la Feria de Julio. Claro, a nivel personal exige una dedicación más por encima de lo normal. Lo lógico después de 8 años pues será valorar si el trabajo ha sido bueno, ha sido positivo, si quedan cosas por hacer, si se necesitan ideas nuevas, porque fijaros cómo hay muchos temas abiertos. Y bueno, yo creo que la alcaldesa, con ese fino instinto político que tiene, estoy seguro que lo sopesará y tomará la decisión que por supuesto respetaré, siempre por respeto hacia ella y por supuesto por respeto a lo que entiendo que ha de ser una persona más del equipo de gobierno, si continuamos en él, que confiemos que sí, por supuesto, pues que asumiría la decisión que adoptara. Molt bé, senyor Félix Crespo, regidor de Festes de l'Ajuntament de València i president de la Junta Central Fallera. Reiterar aquesta felicitació per aquestes falles d'enguany tan exitoses, a pesar que es deien les falles de la retallada. Recordem que fa un any parlàvem de les falles de la retallada, que discutíem sobre els monuments, si serien prou o no serien prou. Bé, ahí està el resultat. Sí que és de veres que la gent parlava de les falles de la crisi, no? I s'ha demostrat que la festa està per damunt de moltes circumstàncies. Sí que és de veres que s'ha retallat en molt de despeses, però la festa no ha perdut ni un grau de qualitat. I jo les gràcies que me dones o l'enhorabona, jo vull traslladar-se-la a totes les comissions de falla. Ells són los que fan la festa i jo sols soc el cap visible que trata de fer la coordinació d'esta festa, però n'hi ha molta gent anònima en la Junta Central Fallera i sobretot en les 380 comissions de falla que demostren que tenim la millor festa del món gràcies a ells. Gràcies, senyor Crespo, i gràcies per estar així, que sabem que té comissió de govern en uns minuts. Gràcies per l'esforç. Gràcies.